M'acompanya Joana Serret com a directora, jo quasi diria presidenta de la biblioteca. Inés Martí, la regidora de Cultura i Ensenyament, i Fuensanta López, que és la representant de l'Orquianas, de l'entitat que també participarà de les Lletres Ebrenques, d'aquestes dotzenes jornades de les Lletres Ebrenques que celebrarem una vegada més aquí a la biblioteca i bueno, a la ciutat d'Amposta, del 18 al 21 d'octubre. Segurament la paraula i les lletres, no? Que és allò que defineix les jornades de les Lletres Ebrenques, prenen més importància que mai i sobretot en l'àmbit de les Lletres Ebrenques i per la voluntat d'identitat i de singularitat territorial que volem tenir en aquests moments, també traslladat a lo que és el país i la situació que s'està passant, crec que també és molt important continuar treballant en la línia i en la voluntat de fer créixer això, no? Esta llavor cultural, esta llavor de tradició, esta llavor sobretot de lletra, de cultura, que és el que ens ha d'acabar portant al final al diàleg, no? Que és el que busquem des de la paraula i des de les lletres. Sobretot la voluntat de continuar treballant en la línia d'això, no? De fer aflorar i de donar continuïtat i de fer reconeixement a tot allò que representa i les figures que representen les lletres al nostre territori. Jo el que vull també sobretot és felicitar la feina que s'ha fet incansable per part de la biblioteca d'anar fent créixer, perquè són un èxit cada vegada, vull dir, cada vegada ve més gent. Pensem que la cultura no té preu i abans he començat la meva intervenció parlant de la importància que tenia en aquests moments treballar per les lletres i per la cultura i al final la capacitat que tinguéssim tots de generar un nivell cultural a la nostra ciutat i al nostre territori i al nostre país és també el que ens acabarà comportant una societat que sigui capaç, com a mínim, d'entendre posicionaments i ser capaç d'assentar-se i ser capaç, sobretot, de respectar des de la base del diàleg, no? Per tant, el que estem en definitiva, si fem una aposta des de les administracions públiques en l'àmbit cultural, estem parlant de que no és una despesa, sinó que és una inversió en lo nostre futur. I per tant, des de l'Ajuntament d'Amposta continuarem donant-li suport. I continuem apostant en aquesta cultura en les dotzenes jornades de Lletres Ebrenques. Jo crec que hem aconseguit ja una fita prou gran, vam arribar a les desenes jo crec que en un programa molt important i enguany no és de menys apostar altra vegada en aquestes dotzenes, en el qual no deixarem també de banda tot el que són tots els diferents àmbits que abarca també la biblioteca, des de l'àmbit infantil, juvenil, hasta l'adult. Per tant, enguany també tindrem participació d'autors de literatura, sobretot ebrenca, en l'àmbit infantil i en el qual també enguany juntament en la fila que fa el centenari també hem cregut convenient també fer un acte en el qual participarà la banda juvenil en un espectacle de Disney i en el qual també les autores, dic autores perquè crec que tots són dones, ens presentaran les seues noves propostes d'infantil juvenil. Enguany venen les jornades també marcades per la il·lustració, del qual tindrem també una taula rodona, en la qual el protagonista principal serà l'Ignasi Blanc, que ell ens explicarà, bueno, ens farà una xerrada. Per tant, convidar també no només a la gent amant de la literatura, a les persones que els agrada el món de l'escriptura i de lectura, sinó a tothom també que tingui ganes de passar una bona estona, de vindre durant tots aquests dies, a partir del dimecres, que ja començaran, fins al dissabte a la nit, que vinguin i que disfruten d'aquests dies. La veritat és que ens deixen màniga ampla per a creuen en el que fem. Aquest any hem comptat també amb una col·laboració molt especial, que és Wentzfields, l'Àngel Minyana, que està en tot i per tot, ha fet entrevistes, espots, vol estar gravant totes les jornades, o sigui que Àngel també està ell com a autor, primerizo, li agraïm molt. Hem apostat, com ha dit la regidora i l'alcalde, per les Lorquianes, un grup de dones que
bueno, vaig veure una foto que passaven pel feix i la vaig trobar i en seguida mos vam entendre i va dir bueno, que li faria molta il·lusió i segurament que serà una gran cloenda. Bueno, tindrem la manifestació de la literatura en tots els seus àmbits, la il·lustració, la poesia, el dijous tindrem una nit poètica, microobert, són 25, serà molt curtet cada un perquè no ho hem de fer llarg, 25 poetes recitant aquí a la biblioteca, es convertirà, intentarem convertir-ho en un cafè musical. I aquest any el que voldria ressaltar és que de la 50a a 60 autors, aquest any en som prop de 80, 70, 70 llargs. El que ens trobem ja en dificultats perquè és d'agrair que tots volen vindre a participar, però és veritat que els autors més mediàtics, que estan sempre més atrafegats en presentacions i més aquests dies, que són gent que s'han involucrat molt en la seva paraula, en el que ells dominen, en la seva poesia, en la seva música, en les seves il·lustracions, anar defensant el país per tot arreu, i el qual m'he sentit també molt agraïda perquè m'han inclòs en algunes manifestacions d'aquestes. És veritat que si no se'ls dona directament una taula rodona, una participació directa, doncs vindre la trobada sí que venen tots els més propers, inclús gent de Barcelona, que també agraïm, però algun d'ells volen participar directament i mos, això és el que ens costa una miqueta, no? Perquè cada any anem buscant a gent diferent, a gent integrada, perquè són ebrenques, ja podem dir, perquè es fan a l'Ebre, perquè hi ha molts autors ebrencs, però n'hi ha moltíssims de fora. I després ja estem integrant a la part del País Valencià, el Maestrat, i bueno, la Franja, anirem fent, ja abans era la Gavina, perquè ella era l'única llibretera que s'hi dedicava, però ara doncs, bueno, anirem fent una roda un parell d'anys cada llibreria del poble. Representació de l'Orquianas, que és una associació cultural sin ánimo de lucro que està registrada aquí en la Generalitat i que surge aquí. Es para impulsar y empoderar mujeres a través de la obra de Lorca. Y lo que hemos creado ha sido un recital, que es el primer trabajo que nace de esta asociación y nace con 19 mujeres de las tierras del Ebro que van a participar en estas maravillosas jornadas de las letras ebrencas. Y quiero agradecer a Joana la confianza que ha depositado en nosotras y, por supuesto, el apoyo del Ayuntamiento y de la Regiduría de Cultura. Y quiero dar un paso más apelando no solo a la palabra de Lorca y a la fuerza de la mujer también en estos tiempos, sino él decía libros, que equivale a decir amor. Y yo creo que en estos tiempos, ¿no?, tenemos que agarrarnos a la cultura y al arte como un elemento dinamizador, un elemento de cambio y un elemento de reflexión. Y como decía Manel Margalef, que ese fue para mí la gota que colmó el vaso para crear estas lorquianas, arte para crear personas. Y de ahí salen estas lorquianas, estas mujeres que estamos trabajando y que hemos trabajado para crear un espectáculo que al final es llevar la obra y la palabra de Lorca al escenario, pero también con la fuerza y el empoderamiento de la mujer. Y bueno, pues tampoco que espero, ¿no?, que haya mucha asistencia. Yo sé que estas jornadas funcionan muy bien, tienen mucho público y bueno, dar las gracias en nombre de Lorquianas por formar parte y además de la cloenda, ¿no? Hay mucha responsabilidad, pero también hay mucha pasión y mucho amor puesto en este proyecto y espero que la gente lo reciba así.